Hola, sóc el Roger, sóc psicòleg sanitari. Heu sentit a parlar de les reeducacions psicopedagògiques? Us sona però no sabeu ben bé què és? Doncs aquest vídeo us interessa. Quedeu-vos i us ho explico. Les reeducacions psicopedagògiques són un suport específic individualitzat a nens i adolescents que necessiten reforçar les seves habilitats acadèmiques i motivació escolar. No es tracta de fer deures, sinó d'aprendre a aprendre. A qui van dirigides les reeducacions? Doncs tots aquells infants o adolescents amb dificultats d'aprenentatge, ja siguin justificades per algun trastorn, tipus dislèxia o TDA, o simplement que necessiten millorar les seves habilitats d'organització, de planificació o tècniques d'estudi. Els objectius que busquem treballar són en els alumnes que tinguin dificultats d'aprenentatge, treballar aquestes, ja sigui les dificultats en la lectura, l'escriptura o el càlcul. En altres alumnes que ho necessitin es treballaria estratègies de concentració, de planificació, d'organització, així com tècniques d'estudi. Com funcionen les sessions de reeducació? Doncs ens adaptem a les necessitats de cada nen i ens coordinem tant en família com a escola per garantir els millors resultats possibles. Aquestes sessions estan dirigides per un professional especialitzat en l'àmbit de la psicologia o psicopedagogia. Si creus que el teu fill pot necessitar aquest suport, contacta'ns. T'ajudarem a trobar la millor solució pel seu aprenentatge i benestar.